Sóc Enric Millo, virrei de Catalunya per la glòria del 155, que com és el meu dia a dia dirigint la Generalitat? A les 9 entro a treballar. Hola, bon dia! Bon dia. Què? Com va, equip Gene? Que ha anat bé el cap de setmana? Bé? Bé? Doncs el meu ha anat encara millor. Millor. M'adoren. A les 10 esmorzem. Com que fa dies que estem acomiadant a molta gent, avui he tingut un detallet amb els treballadors. Equip, us he portat uns dònuts. Té. Gràcies. Com és això? Què passa? Oh! Oh, t'ha tocat la fava! Oh, uau, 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 uau! Oh, quina llàstima! Estàs acomiadada. Què? Acomiadar algú és un moment molt dur. Sobretot si ho fas 5 cops al dia. Perdó, no és res personal, eh? Són ordres dels de dalt. Durant el dia estic molt a sobre dels meus treballadors. Un bon jefe sap com motivar el seu personal. Segueix treballant, com si no hi fos. Ho veus, com no t'havies de posar nerviós? Llàstima! A les 16 hores tinc reunió amb la Soraya. He de quedar bé amb els superiors. Mireu qui ens visita! La vicepresidenta! Bueno, hala. ¿Pero qué haces, Enrich? Si la cafetera funciona bien. Por eso, me dijiste que me petara todo lo que funcionara bien en la Generalitat, ¿no? Portem 6 mesos intervenint la Generalitat amb una gestió impecable. Puc assegurar que hem deixat empremta. Abans que marxi la Soraya, cap a les 6, és l'hora que tirem sal pel terra. Perquè no hi torni a créixer res més. I a les 8 me'n vaig. Jo tanco el llum. Sempre sóc l'última a marxar. Bueno, eres el último porque solo quedas tú. Sí. Ya les has despedido a todos. Això també.